Comunitat de Pescadors del Palmar. La pesca ha sigut una de les activitats econòmiques més importants de l'Albufera. Els diferents reis propietaris de l'estany van regular a poc aquesta activitat. Jaume I, al 1250, en el seu privilegi de Morella, va atorgar la possibilitat de pescar a l'estany a qualsevol veí o habitant de la ciutat o regne de València, a canvi de donar al monarca la quinta part franca de la pesca, de manera que les altres quatre parts eren per als pescadors. No se sap amb certesa l'origen de la Comunitat de Pescadors del Palmar. Al 1857 es va firmar oficialment l'escriptura de Constitució. La Comunitat del Palmar aconseguia així del Reial Patrimoni una reducció de la contribució de la pesca de la quinta a una desena part. La Comunitat del Palmar s'articula al voltant d'una junta que es reuneix cada any amb tres tasques i en data diferent. La Junta de Capítols, el primer diumenge de juliol, s'encarrega de revisar o modificar el reglament i l'elecció de càrrecs. El següent diumenge, la Junta de Redolins s'ocupa de l'actuació més destacada: el sorteig dels punts de pesca de l'Albufera, també coneguts com redolins. Un diumenge després es reuneix la Junta de Comptes. Formar part de la confraria del Palmar és un dret hereditari que es feia efectiu per als homes al complir els 24 anys o abans si es casaven. El dret a tindre redolí podia transmetre's també per donació o venda. Però només els parents propis poden substituir el comprador o donant. En l'actualitat, la Societat del Palmar compta amb 400 socis aproximadament, dels quals un centenar continua actiu. La seva tasca continua sent la pesca tradicional de l'anguila i de la llissa. A través de la seva llotja comercialitzen les llisses pescades artesanalment tots els dies i les anguiles de piscifactoria o pescades a l'estany.